De vegades les cançons tenen... tenen més d'una utilitat. Perquè aquesta cançó també ens ressona quan pensem en els que són a la cel·la, quan pensem en els que són fora de casa i no poden tornar. Un home en braços del seu àngel. Hi ha algú que ja ha vençut la por. Un home agafa una guitarra. Un home llença un crit al vent. Un home mira el buit i salta. Hi ha algú que ja ha burlat el temps. Seguirem somiant, escoltarem la llum mentre el món es mou dins dels teus ulls. Seguirem lluitant, surrarem els murs, anirem sempre més lluny. Hi ha un home que ara estén les ales. Hi ha un home que ha tocat el cel. No tornarà mai més a casa. Hi ha algú que ja ha pagat el preu. Seguirem somiant, escoltarem la llum mentre el món es mou dins dels teus ulls. Seguirem cantant, jurarem els murs, anirem sempre més lluny. Seguirem somiant, escoltarem la llum mentre el món es mou sense els teus ulls. Seguirem lluitant, jurarem murs, anirem sempre més lluny. Hi ha un home per la corda fluixa. Hi ha un home que ara ja és del món. Gràcies. Moltes gràcies. Seguirem somiant, seguirem lluitant, seguirem cantant. Llibertat també pel Valtònic. Llibertat, perquè al final ja no ens podrem tirar ni un pet. Acaba la intervenció de Sopa de Cabra, han cantat 5 temes, Tornaré a ser lliure, El far del sud, Camins, L'Empordà i Seguirem somiant.
I al nostre costat hi tenim ara mateix, en aquest programa especial, el Nou TV, Marcel Mauri, vicepresident d'Òmnium. Bona nit. Hola, bona nit. És una de les persones que ha intervingut fa uns minuts en aquest acte de suport a Marta Rovira. En destacava el seu lideratge femení. No és l'únic que ho ha destacat. Què és el lideratge femení? El lideratge femení és el fet de tenir aquesta capacitat de fermesa, de convicció, de tirar endavant els projectes amb tota la força amb què ho fa algú com la Marta Rovira, però a la vegada també amb tota la tendresa que comporta també la política o que tan necessària és en la política avui en dia. No? I jo crec que la Marta Rovira precisament combina això i és una de les coses que trobem a faltar ara mateix. La trobem a faltar molt amb ella i trobem a faltar aquest tipus de lideratge, i més encara en el proper govern, on de moment només sabem que hi hagi tres dones. Són importants actes com els que es fan avui aquí? Són importantíssims, importantíssims perquè serveixen per no normalitzar la repressió, serveixen perquè les famílies dels exiliats i dels presos vegin que hi ha moltíssima gent al seu voltant. Jo explicava abans, no?, que l'estat espanyol des de l'1 d'octubre s'ha dedicat a fer una cartografia de la repressió i la ciutadania, no?, compra places cada dia, el que fa és dibuixar un mapa de la solidaritat, no?, que s'estén arreu del país, i això és impressionant perquè això ens fa molt fort, no?, teixeix una xarxa invisible però molt poderosa de solidaritat i de tendresa. Jordi Cuixart, el president d'Òmnium, és a la presó. Aquesta setmana hem sabut que optarà a la reelecció de l'entitat, una candidatura de la qual vostè també forma part. Quina és la seva proposta per continuar liderant Òmnium? La nostra proposta ara mateix és, evidentment, la lluita antirepressiva, perquè davant del que està fent l'Estat, la resposta ha de ser aquesta fermesa, unitat contra la repressió, aquesta xarxa que faci que qualsevol persona, les conegudes, però també tantes persones anònimes que pateixen la repressió, se sentin acompanyades, i a la vegada també doncs, seguir treballant com des de fa 57 anys per la llengua, per la cultura, per l'educació, per la cohesió, en un país que volem just, un país que volem lliure, en un país que volem que sigui una república i que a més la necessitem imperiosament davant tot això que està fent l'Estat espanyol. Aquest és el projecte que fem des d'Òmnium, amb voluntat de compartir aquest projecte amb el màxim nombre de ciutadans, perquè entenem que ara és el que toca, no? Compartir, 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 explicar-nos amb el màxim de gent possible per seguir construint aquest país millor que necessitem. I deixa'm per acabar dir una cosa només, és que acabo d'estar amb el company de la Marta i m'ensenyem una fotografia de la Marta des de Ginebra mirant-vos precisament, i per tant, com que estic segur que ara ens està veient, doncs deixeu-me també que li enviï una abraçada immensa, aquesta abraçada que fa tant de temps que tinc ganes de fer-li i que tantíssimes persones aquí a la plaça també voldrien fer-li ara mateix. Doncs moltíssimes gràcies per atendre'ns en aquest programa especial del Nou TV. Gràcies a vosaltres. Marcel Mauri ha parlat fa una estona en aquest escenari de la plaça de la Catedral. Abans ho havia fet també el president del Parlament, Roger Torrent, un discurs que recuperem ara mateix. Marta és una dona tenaç. És una dona que ho ha donat tot, que s'ha esforçat tot, que ens ha aportat fins a poder decidir lliurement el nostre futur. Tenacitat, però també determinació. La determinació que ens fa falta. Que ens fa falta avui per dir que els volem a tots al carrer, que volem els presos al carrer, que volem que els exiliats puguin tornar, que no pararem ni un segon, que no ens mourem ni un mil·límetre, que no defallirem ni un moment fins que tornin, fins que siguin lliures, fins que acabi aquesta injustícia a la qual els estan sotmetent, ens estan sotmetent. No pararem. Ho farem per la Marta. Ho farem pels presos. Ho farem pels exiliats. Ho farem per tots els que estan patint la repressió. Per tots. I no en tingueu cap dubte, ni un moment, que ningú tingui cap mena de dubte que aviat, molt aviat, veurem el somriure de la Marta passejant amb en Raül i l'Agnès pels carrers d'aquesta ciutat. Continua aquest acte de suport a Marta Rovira i a la resta de persones preses i exiliades polítiques a la plaça de la Catedral, un acte que començava a les 5 de la tarda. Per aquest escenari hi ha passat, per exemple, Titella Snipe, Macedònia, Matthew McDade, Pep Sala, amb el projecte Sau 30, Guillem Remisa i Marc Parrot, en l'apartat artístic, i també hi ha els parlaments de diferents personalitats, persones
en general, que totes coneixen a Marta Rovira. Ara mateix qui està parlant és Mireia Boya, exdiputada de la CUP i actual portaveu del secretariat nacional d'aquest partit. Una dona és un referent. Sovint no temo res sinó l'oblit. L'oblit és una forma de mort que sempre està present en vida. Això ho deia un senyor que es diu Kundera. Com també deia que en política, quan una gran potència vol desposseir un petit país de la seva consciència nacional, recorre al mètode de l'oblit generalitzat. I és per això que no suporten els llaços grocs. I és per això que deshumanitzen els presos i els exiliats. I és per això que voldrien fer-nos oblidar els seus noms, callar-los i enterrar-los de per vida. I no podran. És impossible. Hi ha una cosa que no saben, i és que l'1 d'octubre no es pot oblidar. De fet, el tenim gravat a cops de porra en les nostres memòries. I ells el que no saben és que som resiliència, som resistència, som persistència. I jo els hi voldria dir, aquells que ens arrenquen els llaços grocs, aquells que volen que oblidem, aquells que se senten amb la impunitat de perseguir, de mentir, de trinxar, d'humiliar, ni oblit ni perdó. Ni oblit ni perdó. Al contrari, dempeus, sempre dempeus, alcem la veu per cridar que la república és llibertat. No oblideu, la república és llibertat i és retorn dels exiliats. I avui... Deia que avui he vingut a Vic no per parlar d'oblit, sinó per fer memòria, però també per reivindicar una dona que per mi és i serà excepcional, la Marta. Dones, empoderem-nos, empoderem-la. Deixem de plorar pels que no hi són i reivindiquem-les a totes, a la Marta, a l'Anna, a la Meritxell, a la Clara, a la Dolors i a la Carme. Posem a la Marta al lloc de la història que es mereix, a dalt de tot, fent ombra a molts homes que es pensen protagonistes. Perquè ara al final sembla, i això és una cosa que em cabreja especialment, que el referèndum només l'ha fet una persona, i no. Tots sabem, i jo certifico, que sense la Marta Rovira no hi hauria hagut referèndum en aquest país. Ella és la perseverança vigatana per una república cohesionadora. Era la fermesa quan tot queia, aquell 20 de setembre, aquell 10 d'octubre i aquest 27 d'octubre. Era la constància per la unitat. Si algú va fer ponts en aquest procés és la Marta Rovira. Era el puntal femení de les revolucions que es pactaven en despatxos i no amb la gent del carrer. I sobretot era una dona de paraula en un món, la política, que és de mentides i de mitges veritats. I era de Vic, i jo no sé si tots els de Vic sou iguals,
igual d'esquerps, perquè ella era molt esquerpa. Era molt esquerpa, però quan es va obrir, quan s'obria, t'inundava. I el feminisme per mi també és això. Companys d'esquerra, el feminisme és reivindicar a la Marta Rovira en el lloc que es mereix. El feminisme és dir que no ha estat actriu secundària, sinó que ha estat protagonista indispensable en el camí per la República. I el dia que van detenir a mig govern, que era un 2 de novembre, crec, em va trucar des del cotxe, tornava des de Madrid, el dia que van detenir l'Oriol Junqueras, i ens van fer una promesa, entre llàgrimes, perquè no passa res si una dona plora en públic, no passa res si plorem, al contrari, demostrem que són humans. Ens van prometre una cosa molt senzilla, seguir fins la República. I jo penso complir aquesta promesa. I l'abraçada que ens van fer abans d'entrar al Tribunal Suprem, anar a veure aquell senyor d'infaust nom que tots coneixeu, per mi no va ser un comiat, i sé que per ella tampoc, sinó que va ser el compromís de ser-hi passés el que passés. I ha passat l'exili, i jo m'he pogut quedar. I em sento afortunada, i no hauria de ser, perquè lo normal és que ella també fos aquí a Vic amb tots vosaltres. I deia que la promesa és seguir. I m'agradaria que vosaltres també, aquí, a Vic, avui, li feu la mateixa promesa. Que seguireu. Que seguirem. Que hi serem. Que fins fer el futur un lloc on viure en llibertat, aquí, a casa, amb ella de retorn, no pararem. No defallirem. Continuarem. Persistirem. Resistirem. I acabo ja. Que cap presó, que cap exili sigui en va. Recordeu-vos, sisplau, cada matí quan us lleveu, en despertar-vos. A qui ho ha donat tot, tenim el deure de retornar-li tot. Visca la República. Bona vesprada. Bé, pels que no em coneixeu, sóc en Joan, que juntament amb la Rosa Vergés, som els pares de dues precioses filles, una d'elles la Marta. Curiosament, curiosament, i per més inri, en el mateix dia d'avui coincideix el dia de les Forces Armades a Logroño. Segons l'espot publicitari, el seu lema és «Proteger tu libertad, defender tu forma de vida, velar por tu tranquilidad, garantizar tu seguridad y abanderar tu solidaridad». Dia de les Forces Armades, nuestra misión, tu libertad. Queda bé, no? Però potser massa llibertat, no? Escoltant això,
et xoca i et sents interpel·lat, donat que estàs vivint i patint un moment amb familiars, amics i bones persones tancades a la presó o l'exili. M'imagino els presos veient a la televisió l'espot publicitari. Hay muchas personas que defienden tu libertad. Què deuen pensar quan escolten nuestra misión es tu libertad? S'ha demanat el seu alliberament de mil maneres diferents i no hi ha hagut ni tan sols ni una mostra de justícia ni d'humanitat. Penseu talment que submissió és tu libertat o en realitat volen dir tu submissió? En realitat el que passa és que s'apropien de les teves paraules i així parlen enganyosament de democràcia, de justícia, de lleis i de llibertat. Per sort, no són pas les paraules les que compten, perquè són els fets els que valen, i els fets són els que són ben seus, i és per les seves obres que tots els coneixeu. És així com, utilitzant el nom de la democràcia, tanquen a la nostra gent de pau, i en nom de la llei pretenen fer justícia. I gràcies a la seva llibertat ens titllen de supremacistes. Supremacia. Aquest nom vol dir preeminència per damunt de tots. Per això els autèntics supremacistes són aquells que t'apliquen el 155 i no et deixen configurar el govern que tu vols. Supremacistes són aquells que no accepten que portis el llaç groc mentre pensen que ells tenen dret a la corrupció. Supremacistes són aquells que porten les nostres lleis al Constitucional i es pensen que la justícia és seva. I finalment, supremacistes són aquells que no accepten el resultat d'unes eleccions i empresonen sense judici previ a tort i a dret i neguen la llibertat a persones de bé per deixar que els ciutadans utilitzin els seus drets. Per aquest supremacisme, la nostra filla, Marta, ha hagut de marxar i exiliar-se. Però malgrat que l'ansietat no ens ha deixat dormir i el nus a la gola no ens ha deixat respirar, no ens hem sentit sols. I així ho volem agrair a molta gent. Ens hem adonat que no érem només nosaltres els que l'estimàvem. Ens hem adonat que molts ja la troben a faltar. Marta, des d'aquí, que tinguis molta sort. Els teus pares t'ho desitgen. Saps que allà on et trobis no estaràs mai sola. Que el veritable Déu de la justícia i de les llibertats sempre t'acompanyin. Gràcies, Marta, i gràcies a tots. El pare de Marta Rovira parlava ara mateix. Tenim al nostre costat Josep Costa, de Junts per Catalunya, el vicepresident del Parlament, que també ha vingut a donar suport a Marta Rovira. És aquí, entenc, com a públic, no? Vostè no ha intervingut, no sé si ho ha de fer més tard. No, jo tinc una relació amb Vic de fa molts anys, amb grans amics, i a més tinc també un especial respecte i consideració per la de Marta Rovira, i he pensat que tocava estar aquí avui a fer-li costat. Tindrem govern a Catalunya aviat? Bé, és la nostra intenció, és la nostra voluntat, i s'està treballant fermament,
sense renunciar als principis, sense renunciar allò que crec que és irrenunciable, que és que el govern l'hem de fer nosaltres, no ens l'han de fer de fora. Quin serà el desllorigador? Bé, no ho sabem, però crec que ens hem de mantenir fermes en aquest principi que deia abans, que el govern correspon al Parlament que ha votat la gent, triar el president, i correspon al president triar el seu govern sense absolutament cap interferència, i des d'aquí, diguéssim, ho hem de reivindicar fins al final. Moltes gràcies per atendre'ns. Com podeu veure, també ens acompanya Gerard Quintana, amb Josep Tió cantaven fa una estona en aquest acte. No és el primer acte d'aquest tipus del qual participeu, no fa pas masses dies éreu en el que també es feia especialment dedicat a Jordi Cuixart. Sí, exactament. De fet, va ser allà on el Raül, el company de la Marta, ens va proposar de venir aquí i vam dir immediatament que sí. Per la Marta, perquè personalment em commou la seva situació. Ells estan en la situació que estan no perquè hagin fet res mal fet, sinó per complir amb el seu mandat, per complir amb el compromís que tenien amb la gent, que vam sortir al carrer massivament. Aleshores, no caminarà sola ni estaran mai sols, perquè és el compromís de tots. I ser a Vic, Vic a més és una ciutat amb tanta personalitat, on hi hem passat tantes coses, amb tants bons amics. De fet, tinc el Quimi esperant-me per anar a fer una cervesa. També, quan heu parlat en la vostra actuació, fèieu referència a la situació de rapers com el Toni, com Pablo Hasél. Aquesta repressió no és només política, va més enllà, també afecta l'àmbit de la cultura. Sí, l'estat espanyol, ara ho deia el vicepresident de la mesa, el Josep Costa, bon amic també, i Vicenç, i hem passat moltes coses juntes a la illa també. Ho deia ell, si fos per Catalunya, si fos per nosaltres, si fos per els diputats, ja hi hauria govern. És aquest 155 absolutament pèrfid i injustificable i excessiu, que no només vol que hi hagi govern, vol que hi hagi un govern que ells volen. Volen que les coses siguin, diguéssim, absolutament dictades, no? I això no podem admetre. Pel que fa als cantants, als músics, a la gent de la cultura, als mestres, és aquesta ofensiva en la qual sembla que l'Estat no li importa arribar a ser una nova Turquia. Crec que han renunciat als seus valors democràtics per defensar aquest dogma de la unitat d'Espanya, que és herència del franquisme. Hi haurà nou disc de Sopa de Cabra aviat? Començarem a treballar, ja hem començat a treballar amb alguna cançó, no sabem data, jo crec que serà l'any que ve, i bé, és un moment en el que fer un disc no és igual que sempre, també. Ens ha costat una mica desbloquejar-nos de l'1 d'octubre, i va arribar un moment en el que estàvem escrivint i era tot tant de budells que hem hagut de tornar una mica al nostre centre, però ha costat molt. I no ho dic només jo, sinó molts companys amb els que he parlat, escriptors també, ens ha remogut a tots. Moltíssimes gràcies per atendre'ns també. I els deixem ara amb l'actuació de Ricard Puigdomènech i Ju, pare i filla, sobre l'escenari. Per poder parlar de tu, per poder
deixo ordenar per poder parlar de mi, per poder fugir del teu influx tots els dies, cada nit. Gràcies. Seguidament us cantarem una de les cançons probablement que ha fet més fortuna arreu del món en els pobles oprimits, l'Estaca. L'avi Siseta em parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperava i els carros veien passar. Siset, que no veus l'Estaca, a on estem tots lligats? Si no podem desfer-nos-en, mai no podrem caminar. Tirem tots, ella caurà, i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà. Segur que tomba, tomba, tomba i ja ens podem alliberar. Però Siset, ja fa molt temps ja les mans se'm van escorxant i com la força se me'n va. Ell és més ample i més gran, l'incert sí que està podrida, però és que si ja costa tant, que focs la força oblida, torneu a dir el teu cant. Si estirem tots, ella caurà, i molt de temps no pot durar, segur que tomba, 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 fer cortada de estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà. Segur que tomba, tomba, tomba i en portada deu ser ja. L'avi Siset ja no diu res, mal vent se la va portar. De vent sense cap a quin indret i jo aquí al portal. I jo s'ha de dir-te que ara em ve i em va, a tot força m'oblida, tornem a dir el teu plan. Si estirem tots, ella caurà, i tant de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 i és ben corcada, deu ser ja. Si tu l'estires fort per aquí i jo l'estiro fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i tu i es podrem alliberar. La, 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 la. Gràcies. Ens ve molt de gust presentar-vos a la Ju, que ens acompanyarà ara. L'acompanyarem nosaltres més aviat a ella a fer unes cançons. La Ju, amb tots vosaltres.
Ocells volen lluny, tu saps com em sento. El sol al cel, tu saps com em sento. Brisa a la deriva, tu saps com em sento. És un nou dia, una nova vida, una nova aurora per mi. Tu saps com em sento, rius corrent lliures. Tu saps com em sento, flors als arbres. Tu saps com em sento, és un nou dia, una nova vida, una nova aurora. Moltes gràcies. Val. Diuen, em comuniquen que s'ha perdut un nen de 3 anys que va amb una jaqueta blava amb caputxa aquí a l'escenari. Si corre per aquí el veieu, li demaneu i els seus pares estan per aquí, l'estan esperant. Acostumen a estar als llocs allà on es veuen canyes. Problem. They couldn't touch us even if they tried.
From the park I can read a hand. Mine is hard on the park. And tonight there will be a party. I took on at the end of the dark. I didn't know you. Every time I turn to pick up on, I bet nobody ever told you that you. Every time I turn to pick up on, I will be jumping, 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 jumping on. Everyone's feeling pretty. It's such a time to lay in a world full of problems. They couldn't touch us even if they tried. From the bar I hear it on. Mine is hard on the box. And soon next time will be a party. They're gonna at the end of a block. I didn't know you. I'm in a future of joy. I'm in nobody ever told you not you. I'm in a future of joy. I've been nobody ever told you not you. I've been jamming until the break of dawn. I've been nobody ever told you not you. I've been jamming until the break of dawn. I will be jumping and jumping and jumping and jumping on. Moltes gràcies. Encantats de ser aquí avui. Us presento una mica David Vila, al baix. És de Manlleu, és aquí a prop. El bateria és el meu cosí, en Marc Roca, que s'ha afegit a la causa. I finalment, el jefe, jo li dic així, és el meu pare, en Ricard Puig Domènech. No sols paraules, més fets i no tantes paraules. Em demanen que insisteixi amb el nen de 3 anys que va amb una caputxa blava, que està perdut, els seus pares estan frisant i l'estan esperant. Com es diu? David. David, els teus pares t'esperen. Estan aquí, al costat de l'escenari. D'aquesta vida inquieta que et fa córrer.
des del capot. Hem posat el consciència enrere, humanitats frustrades passatgeres, que lluita per una nova era, tu perdent i retrobant el seu lloc. I això es vol per tu, serà bo per mi, la força la tenim sols els que ho decidim, com volem estimar i entendre el món a partir d'un nou camí. I això es vol per tu, serà bo per mi, que ens unim tots per lluitar sense fugir, en un món incert obrirem un nou camí. Paraules, som els fets ara petits. No saps paraules, no saps paraules. No saps paraules, no saps paraules. Som els fets ara petits. No saps paraules, no saps paraules. Som els fets ara petits. Ja sé que és molt el que no naix. No saps paraules, no saps paraules. Moltes gràcies i anem per acabar. Faré una versió, farem una versió d'At Last, d'Etta James, una de les grandes. Da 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 da.
heaven. Da, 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 da. I found my love at last. I found my love at last. I found my love at last. Gràcies, gràcies per acollir la causa. Nosaltres estem amb tot això. La gent ens trobem aquí, ens estem reunint molt últimament a les autopistes, si fa falta, a les grans ciutats, a tots els carrers, a les places, com avui mateix. No pararem, no ens pararan, seguirem lluitant, seguirem endavant per una identitat, una llengua i una cultura. Força! Acaba la intervenció de Ricard Puigdomènech i Ju, música osonenca sobre l'escenari. I ara en aquest programa especial que fem al Nou TV ens acompanya Mireia Boy, exdiputada de la CUP i actual portaveu del Secretariat Nacional del Partit, i també Marc Parrot, dues persones que han intervingut en aquesta jornada des de la part artística i des de la part política. Mireia, ens deien que tothom que vindria avui aquí tenia una vinculació personal amb Marta Rovira. En el teu cas, hi ha una defensa important, no, del paper que va tenir Marta Rovira en l'1 d'octubre, sobretot. Sí, és el que he intentat dir amb les paraules que he dit a sobre de l'escenari. Cal reivindicar més el paper de Marta Rovira, perquè al final sembla que només han estat homes els que han fet el referèndum, els més mediàtics, els que estaven al capdavant. I en realitat hi ha tota una feina de lideratge de formigueta que estava a l'ombra, on sovint som les dones, i on era la Marta, que va ser indispensable perquè l'1 d'octubre tingués lloc. I jo crec que des del feminisme les dones hem de reivindicar molt més a la Marta Rovira. En clau més personal, tu ets una de les processades en aquesta causa contra els líders independentistes, en el teu cas per delicte de desobediència. Com afrontes la defensa aquests mesos previs al judici? No l'afronto, perquè el judici, jo crec que la sentència ja està dictada, i amb resignació espero que en instàncies internacionals, on de veritat hi pot haver justícia, doncs hi hagi, desmuntin aquesta causa que no té cap sentit. I fins que arribi això, doncs seguir lluitant per la República i esperant que sigui tan ràpid com sigui possible perquè tornin els exiliats i les exiliades, que torni la Marta i que surtin aquells que estan a la presó. Molt bé, crec que Peyo ha dit alguna cosa del partit de futbol, però no he entès què exactament. Marc Parrot, tu què t'ha portat avui aquí en aquest acte de suport a Marta Rovira? Doncs mira, sovint em sento molt impotent, no?, quan veig les injustícies i tot el que està passant, i aleshores, doncs, com tota la gent que està aquí, no?, et preguntes de quina manera pots col·laborar-hi, i quan et demanen col·laboració fent el que pots fer i el que saps fer, que és cantar, doncs ho faig molt a gust. I m'hi porta també assumir en certa manera la responsabilitat, doncs, de reclamar el que sento, no? Que és que hem votat democràticament a una sèrie de gent, jo, cadascú la seva opció, i que no s'ha respectat, no ens estan respectant des d'aquest punt de vista. I aleshores, a mi, des del punt de vista dels partits, m'és igual. Penso que des del punt de vista de les persones, de les que hem triat, l'opció que hem triat, que no, això no es respecti, és tremendo. I per això estic aquí, per reclamar llibertat i decència democràtica. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots dos per haver-nos atès. Els deixem que continuïn gaudint d'aquesta jornada, i nosaltres ara sentirem a Peyo, que és a sobre l'escenari. De la gent que hi ha a Suïssa, que n'hi ha vària, per diferents motius. Alguns han marxat perquè no els persegueixi la justícia d'aquest estat, i alguns han hagut de marxar perquè no els escopim pel carrer després de tot el que han fet. I... Sí. L'Iñaki. Fa temps que no se'n parla massa, de l'Iñaki. Bueno, n'hi ha bastants que fa temps que no se'n parla massa. Van marxar a Suïssa el matrimoni,
des de llavors, aquell judici, se'n recorden d'aquell judici a Mallorca, la senyora no sabia res de tot el que feia l'home, se li va preguntar diverses vegades, ella va dir que no sabia res de tot el que feia, ben res no sabia. La Cristina parlo, que encara em diguessis la germana que no sapigués res, però ella... Hòstia, és raro, no? Pobre gent. Vaig fer un repàs una mica de com els hi ha anat els últims anys. Ho faig sovint, però sempre m'agrada recordar un text que tinc sobre la monarquia, no? Que porten uns anys que per mi han sigut desastrosos, no? Des d'aquell pobret que es va disparar al peu, que no... El Felipe Juan. Felipe Juan Froilán de todos los santos, que amb aquest nom me cago un des, a mi em dones una escopeta, no em disparo el peu, no em disparo el cap, hòstia. Déu-n'hi-do. Es veu que li estava netejant l'escopeta a l'avi abans d'anar al safari aquell de Botswana. Ara n'han sortit vàries d'aquestes que li netegen l'escopeta a l'avi. Sí, noi. Es veu que li agrada més que li netegin l'escopeta fora de casa. Sí, però els grecs feien iogurt, sí, però netejar escopetes no... Déu-n'hi-do, Va tornar cardat, L'avi, Juan Carlos, del safari aquell de Botswana, va tornar fotut, Es va venir a operar aquí a Catalunya, això sí, sempre ve a operar-se aquí a Catalunya. El van mitjà arreglar, però el rei l'han operat moltes vegades i porta una de tornillos per dintre i tal, i de pròtesis aquí al genoll, a la cadera. El rei l'han operat molt. Una vegada sortia al diari, totes les operacions... al periòdico, totes les operacions que li havien fet. Del coll en avall parlo, De tot el que l'havien operat. I el rei ha de tenir calés perquè n'hi hem anat donant tota la vida, però ara com ara, tal com està el pati, jo crec que ara mateix es mor i més que enterrar el surt més a compte portar la xatarra. Bueno, t'has d'entretenir, desmuntar-lo peça per peça, saps, també? Classificar una mica el que és el coure amb el coure, apartar una mica el titani, el ferro... Si no, el de la deixalleria s'emprenya també, Me lo traes muy desordenado, esto. Bueno, jo què sé, tu. Déu-n'hi-do. Mare de Déu. L'Artur. Hola, Artur, maco. Un clàssic de la comarca d'Osona. Va sortir a les fotos d'un casament de Ripoll que era de... Allà? Això, va sortir a les fotos al pronto del casament de la filla de la Montserrat Caballé. Un aplaudiment per l'Artur. Miri, jo sempre em fico amb els d'allà. Se m'apeio els d'allà. Aquí també en tenim. I si hem de fer un país nou també és per arreglar una mica tot el d'aquí, no? No sé si es pot riure d'en Pujol, ja. Pujol, sí. Senyores grans, també. Hi ha senyores grans. Sat el dol, ja. Sí. Bueno, no feien res de l'altre món, tampoc, no? Qui no havia anat mai a Andorra a buscar una mica de sucre i tabaco, no? Que jo me'n recordo que anava, quan era petit, anava amb els meus pares a buscar sucre i tabaco, que no he entès mai per què anaven, perquè no n'hi ha que fumi, tots dos són diabètics, però... Me'n recordo que compraven 4 paquets de Marlboro, et paraven a la frontera i els portaves per corbata. Imagina't cada dia haver de passar bosses de basura plenes amb 200 i 300 mil euros. Bueno, és que aquesta gent, si no els ha agafat un infart dels nervis, és perquè Déu no ha volgut, El que han passat ells, només ho saben ells. Bosses de basura, que a més és una merda quan pesen molt, perquè aquelles nanses et tallen la circulació dels dits, saps? Queden els dits liles inflats. No sé si han fixat els fills d'en Pujol, que tenen tots els dits liles inflats. De les bosses. Florentino Pérez. Talleu-me quan vulgueu, m'han dit 10 minuts, però si he de repassar tots els casos de corrupció, potser estarem una estona més, Florentino Pérez. Un senyor que és tot bondat, no? Persona d'aquelles que el dissabte no saps amb qui deixar la canalla i li portaries. Va muntar allò del Càstor, se'n recorden del Càstor? Allà baix al Delta de l'Ebre, una plataforma per guardar gas. Es veu que feia falta puesto per guardar gas. Jo no havia trobat a faltar puesto, però es veu que sí que feia falta puesto. I va muntar, i li van fer tancar a la gent, La gent li van fer tancar perquè es queixaven no sé què d'uns terratrèmols i tal, que la gent es queixen de seguida també. Allà baix al Delta de l'Ebre parlo, que no passa mai res, Vull dir, que ara no en terratrem molt, reclamen el dissabte, segons com, també, que no... Vas a parar. També som nosaltres que no estem mai contents, Ens queixem perquè els de la CUP van amb samarreta al Parlament. Aquests de la CUP que van amb samarreta al Parlament, que no s'hi pot anar, que és una institució que s'ha d'anar més ben arreglat. Després va l'Àngel Ros, l'alcalde de Lleida, es gasta 36.000 euros de res amb corbates per anar una mica més ben arreglat i tampoc ens està bé, que el problema potser el tenim nosaltres, no... O els de les targetes Black, Rodrigo Rato i companyia. Se'n recorden de les targetes Black? Sí? Se'n recorden o no? Vale. Que han passat moltes coses, últimament. Similar-ho tot tampoc és fàcil.
targetes Black, de Bankia, els van jutjar, ara aquest desembre va fer un any, vull dir que ara fa un any i mig o així que els van jutjar, no han anat a la presó encara, però ja hi aniran, un moment, també hi ha pressa també de ficar la gent a la presó, ja hi aniran. Els de les targetes Black, si van un dia a internet i es connecten i posen targeta Black, Rodrigo Rato, està tot publicat a internet, els moviments que feien amb les targetes, els extractes bancaris de tot el que feien, on anaven a dinar, on anaven a comprar, està tot registrat a internet. Les hores, la data, tot posat. I si s'hi fixen, la majoria dels que tenien targetes Black està ple de moviments a les 4 o les 5 de la matinada allà al mig de Madrid que anaven a treure 500 o 600 euros com d'amagat perquè fins amb ells els sabia greu de gastar-se aquests calés, saps? I està ple de moviments a les 4 o les 5 del matí que anaven a treure 500 euros, 600 euros, llavors què has de fer a les 4 o les 5 de la matinada si està tot tancat? Xinar de putes i beure, vull dir... O es pensen que anaven de putes per gust? No. Vaig acabant, eh? Fes, fes, diu aquí davant un senyor. Fes, fes, ja t'hi cardenarà tu a la presó. Ves fent, veio. Sí. Ah. No, no, anirem fent. Mentre puguem anar xerrant, anirem fent. I si ens carden a la presó, xerrarem des dins de la presó. Ja posarem un micro. En fi, jo he provat, eh? He provat de no sentir-me català. Ho he provat. Perquè al final també, no? No han pensat mai vostès, allò, feio que ets català, molt català. I penso, hòstia, si no ho fossis tant també estaries més tranquil, no? Ja arriba un punt que aquí hagués nascut a Extremadura i a vendre pel cul hi ha tanta feina, escolta. Però no, no sé, no, ja ho provo, però... He provat hasta de fer transfusions de sang, però no... No hi ha manera, no, no he sortit així. Van fer uns anàlisis una vegada i va sortir, és català, el nen aquest és català. Ja no hi ha marxa enrere, ja no... És català de sang. Res, que acabeu de passar una molt bona nit. Han trobat el nen. No han trobat el nen. Sí, ja han trobat el nen. Ah, estava... Ah, vale, m'han dit que no miri... És que anava a consultar el resultat del Madrid. Ha marcat el Madrid? Escolta, quan abans ho assumim, abans ho superarem, també, Deixeu-m'ho mirar. Fins que no ho vegi jo pròpiament, no m'ho acabo de... Vale, ja està, no havia de mirar-ho. Ha marcat el Madrid, però bueno, escolta'm, els de Madrid també van marcar primers i acabarem guanyant nosaltres. Apa, bona nit, que vagi bé. Ernest Cruzats. I després de l'humor i la reivindicació de Peyu en aquest monòleg, la música, com ell mateix anunciava, li posa Ernest Cruzats, el bigatà líder de la iaia, interpretarà de seguida la cançó El meu vaixell del disc Les ratlles del banyador. La iaia, recordem, el formen al costat de Cruzats, Jordi Casadesús i Jordi Torrents. L'any passat van publicar el seu tercer disc, Tornar a ser-ho, que arribava després de Les ratlles del banyador, sí. I on és la màgia? Sobre l'escenari de la plaça de la Catedral, Ernest Cruzats. Realment la Marta s'ha de sentir tan orgullosa i tan contenta de la seva ciutat i de tots vosaltres, o sigui que moltíssimes gràcies per estar aquí. Us faré només una cançó, és una cançó que es diu El meu vaixell, és una cançó que vaig escriure, vaig fer la música en el carrer de la Riera, en un pis que tenia, i després quan em vaig mudar al carrer... Al carrer del costat vaig escriure en la lletra de la cançó. Llavors és una cançó que està feta just aquí i que parla bàsicament sobre resistir. Resistir i seguir endavant. Va per ella i va per tots vosaltres. Merci. No hi és. I no hi ha res, només records teus dalt del cel. Jo navego agafat el timó dins d'un mar s'ha fet dels meus plors
vaig viatjar en el del meu vaixell. Ell aguanta els cops que fa el vent quan bufa del nord. Portarà cap a un altre port. Hi ha tempesta, el mar està mugint, cridant les veles, se'm menja. Jo tremolo, no sé navegar, i l'horitzó és la meva presó, però segueixo dempeus a dalt. Que fa el vent quan bufa del nord, i em brotarà cap a un altre port, i després de tot, quan surti el sol i es calmi el cel, vegi que vines volar, se m'emporta en mar enllà, i el teu rostre a l'horitzó, i un silenci em farà callar. M'adonaré que encara queden molts mars per travessar. Jo i el meu vaixell, sort que aguanta els cops que fa el vent quan bufa del nord, i em portarà cap a un altre port. Moltes gràcies. Àlgids d'aquest acte, la intervenció de Marta Rovira, la secretària general d'Esquerra, intervé a través d'un vídeo gravat a Suïssa, on va marxar, recordem, el dia 23 de març, el mateix dia que estava citada al Tribunal Suprem, on no es va presentar, i el mateix dia que Pablo Llarena va dictar presó preventiva per Carme Forcadell, Dolors Bassa, Raül Romeva, Josep Rull i Jordi Turull. Bassa, Romeva, Rull i Turull ja havien passat més d'un mes en presó preventiva entre el novembre i el desembre. El dia abans s'havia sabut que Marta Rovira renunciava a l'escó, al Parlament, i el 23 de març al matí es va fer pública la carta en què explicava que havien pres el camí de l'exili. Un missatge en forma de vídeo, que és el que veurem ara. M'han enviat un missatge i ara el podrà veure aquí a la pantalla. Thank you.
left you by the house of fun. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. When I saw the break of day, I wish that I could fly away. Instead of kneeling in the sand. Bé, molt bon vespre a tothom, els que heu decidit avui concentrar-vos, els que heu decidit avui organitzar aquests concerts, aquesta botifarrada. Un agraïment molt especial d'entrada en forma d'abraçada gegant per tots aquells que hi heu estat fa molts dies, el dia a dia, organitzant aquest esdeveniment. Molt especialment a les biguetanes estupendes, molt especialment als amics i companys d'Esquerra Republicana a la secció local de Vic, però també molt especialment al moviment 3003, l'ANC, Òmnium Cultural, el CDR Vic, totes aquestes empreses que avui a Cos Zero heu decidit també participar-hi, tots aquells músics i col·laboradors i gent que ha vingut a parlar uns quants minuts, moltes gràcies a tots vosaltres i també moltes gràcies als que avui heu decidit atensar-vos fins aquí a participar-hi o als que senzillament ens esteu mirant per la televisió, per el 9-9 des de casa. Mireu, jo avui em trobo a Ginebra. He escollit aquest lloc perquè Ginebra és la seu dels drets humans, és la seu de moltes organitzacions internacionals que treballen per la democràcia, pels valors democràtics, de moltes organitzacions que treballen a favor dels drets civils i polítics, dels drets humans en definitiva. Ginebra ens dona moltes oportunitats per seguir explicant-nos, però sobretot per lluitar a favor dels pilars fonamentals d'una democràcia, d'aquests valors democràtics, com són els drets humans, com són els drets civils, com és la democràcia mateixa, com són les vies pacífiques, que és per aquí, per on ha de continuar evolucionant el nostre camí, el nostre país, la nostra causa. Aquí s'entén molt bé la nostra causa, aquí entenen de drets humans, aquí entenen de democràcia, aquí entenen de drets civils, aquí entenen de drets polítics. S'entén molt bé i és aquí on jo he trobat la manera de continuar lluitant. Lluitant en benefici de la causa, en benefici del país, però lluitant sobretot en benefici, i així ho espero, d'aquelles persones que ens hem vist obligades a marxar o aquelles persones que pateixen de forma molt directa, i especialment les seves famílies, la repressió. Aquesta represàlia és en forma de presó injusta, imposada sense judici, per un judici que no té cap tipus de garantia, perquè això també és una vulneració flagrant d'un estat democràtic. I per això sóc aquí. Espero que, amb esperança, espero, amb moltíssima esperança, que pugui també aportar un granet de sorra en aquesta causa, en aquesta lluita, i que entre tots puguem continuar a seguir caminant. Espero poder aportar el meu granet de sorra en aquesta lluita, en aquesta causa en la que estem tots. Penseu que per les persones que patim directament la repressió de l'Estat, qualsevol llaç groc, un llaç groc, qualsevol sopar groc, qualsevol botifarrada, qualsevol concert, qualsevol xerrada, totes elles, en el seu conjunt, ens donen moltíssima força, ens donen moltíssima energia, i per això vull acabar tornant-vos a donar les gràcies, agraint-vos un cop més aquesta mobilització d'avui i que continueu fent tantes mobilitzacions com requereixi aquesta repressió injusta de l'Estat que estem patint com a país. Moltíssimes gràcies i una abraçada gegant. Ara, com heu vist, aquest vídeo de la Marta era gravat. Avui la Marta, gràcies al 9-9, ara mateix està seguint l'acte en directe i ha volgut escriure unes paraules ara mateix, que ens les ha passades, i jo tindré l'honor de posar veu a les seves paraules. Vam anar fins al sortidor perquè l'Agnès feia dies que volia comprovar si et mullaves quan arribaves just a sota. Parlo del Jet d'Or, l'emblema de Ginebra, del segle XIX, quan van començar a canalitzar l'aigua del llac Léman cap a les cases i indústries de la ciutat. Aquest sortidor
era una vàlvula d'escapament de la pressió hidràulica que sobrava. I aquí s'ha quedat, avui, majestuós, amb 500 litres d'aigua per segon i amb 140 metres d'alçada, que gairebé toquen el cel. Per mi s'alça com una monumental metàfora de la descompressió que visc, després d'anys submergida a altes pressions. Ara toca que el cos i la ment s'adaptin a aquest exili forçat que encara m'enganya la llibertat, sobretot la de no tenir-vos a prop, que m'enganya la llibertat de no poder fer, encara, el que tinc ganes de fer. Aquesta descompressió que em condueix cap a la superfície per poder agafar una bona alenada d'oxigen. Intrigada, he buscat què en devien pensar la Rodoreda i l'Aurora Bertran, exiliades a la mateixa ciutat, però no n'he trobat cap passatge escrit. He pensat que li podré demanar a la Maria Àngela, que segur que ho sap. Ves, al final li he trobat el meu sentit al sortidor turístic de Ginebra. Crec que tots aquests pensaments, a debades estranys, deuen ser fruit de la contradicció que em toca gestionar. Viure en una societat nova, moderna, avançada i civilitzada, fugint de la persecució, de la injustícia, de l'escarment, de l'opressió que significa que no puguis dir el que penses ni ser el que vols ser sense rebre un cop de garrot. Gestionar la incertesa del que et passarà en una societat que es mou, avança, progressa i al final pensar que ja ens en sortirem, d'alguna manera, que no ets del que es queda amb els braços plegats ni tires la tovallola. Costa gestionar un matí de primavera mirant el sortidor de Ginebra, mentre saps la gent que estimes reclosos en la foscor d'Estremera, Alcalá Meco i Soto del Real. Quina vàlvula de descompressió deuen estar trobant enmig de tanta injustícia? Després de passar per sota el sortidor, vam instal·lar la càmera sobre una gespa assolellada i alegre del jardí anglès, esplèndid en un matí com aquell. Ens preparàvem per gravar el vídeo que heu vist. Com aprenents de cinema, vam provar el so, l'ombra de la sequoia imperial, fins que vam trobar un petit racó. Vinga, va, quan vulguis. Un, dos, tres, som-hi! Bé, primer de tot vull agrair a tothom aquesta iniciativa i l'enorme esforç que heu fet, molt especialment a les biguetanes estupent. Buf, parem, parem. Què ha passat? Que no puc, no puc seguir, m'emociono. Em venien al cap les fotos que em vau enviar aquell primer diumenge que us vau reunir al Clot. Amics, companys, família, tothom mobilitzat, com un batalló desafiant disposat a fer el que calgués. I el missatge que acompanyava la foto encara més desafiant. Rovira, aquí estem, aquí ens tens pel que faci falta. I d'aquella foto, tot aquest muntatge. Va, vinga, tornem-hi, agafa aire. Un, dos, tres. Bon vespre a tothom. Us volia enviar una immensa abraçada per donar-vos les gràcies a tots els que avui heu estat organitzant tot això. Molt especialment els companys, amics i amigues. Buf, no puc seguir, no podré fer aquest vídeo. Vam repetir les tomes desenes de vegades. Fallava l'artista convidada, en cap cas el director ni la responsable d'imatge. Mama, posa't més cap aquí. Mama, posa les mans així. Mama, ara què t'ha passat? Feia l'Agnès. Al final de les vegades i els trossets de vídeo es veu que en Xef Vila n'ha fet un de sencer, que és el que heu vist. Gràcies. Sabeu què em passava? Que em donava compte del pes de les paraules que havia de dir. El pes de l'amistat, de l'estima, el pes de la sinceritat. Però aquella estima i amistat sense punyetes, sense parafernàlies, oi que m'enteneu? El pes de les coses que importen a la vida, què coi? És com aquella novel·la de Stenger que em va recomanar la fe fa uns anys. L'amistat és un lloc segur. I què seria jo sense això? Res. I és saber que existeix això que ens fa lliures de debò. Tots aquests dies he anat rebent fotos i missatges. Que si la samarreta, que si les reunions i les trobades, que si el cartell, que si la presència d'una o de l'altra, que si la col·laboració desinteressada de molts,
que si 1.000 botifarres més, que si els voluntaris. Rovira, 2 autocars de València, mare meva, quina feinada, i les coses que no dec saber. I pensava, voleu dir que cal fer tot això per mi? Fins i tot, amb una mica de vergonya, contemplava la foto de la pancarta que ahir vau penjar a Can Vallès, o el dibuix que va fer la Pilarín, i tots els músics i tots els que heu intervingut, amb les vostres trajectòries conegudes i reconegudes. Voleu dir que cal tot això per mi? M'aclapara, i molt. Gràcies de tot cor a tothom, moltes gràcies. Segur que no em mereixo tant. Només he volgut servir amb respecte i honestedat al meu país perquè fos un país millor per tothom. Al final, li vaig dir al Raül, escolta, que el vídeo que heu fet a trossets deu ser fred. Al costat del que jo he notat aquests dies, el vídeo que vam intentar gravar aquell matí de primavera a Ginebra serà fred i distant. No es pot comparar amb l'enorme caliu que m'arriba de tothom. No estaré a l'alçada, ni de bon tros. Per això, avui, aquest escrit, per donar-vos les gràcies amb el cor a la mà. Sabeu per què estic especialment agraïda? Doncs perquè totes aquestes mostres de suport fan estar orgullosos els meus pares, el Raül, l'Agnès i a la família. I enmig de tant patiment, que es puguin sentir una mica orgullosos i reconeguts és com un regal per mi. Avui hem fet un exercici d'aquells que en Carles Capdevila estimat resumia amb un diguem-nos coses boniques, o que la gent Díaz en diria lideratge femení. I jo ara estic en més condicions que mai de dir que sí, que i tant, que volem estar presents com som, amb la nostra manera de fer, pensar i dir. Oi que sí? I a qui no li agradi, bona nit i tapa't. I això les dones ho fem molt. Doncs que sigui així, per sempre, que això només ha fet que començar. Us deixo. Passeu-vos-ho molt bé el que queda de nit i de concert. Agafeu forces perquè haurem de lluitar i lluitar i lluitar fins que es faci justícia, fins que recuperem la veu, el vot i la llibertat. I haurem de lluitar i lluitar perquè aquest poble de pobles, aquest país d'origen i parles diverses, es reconstrueixi a si mateix, colze a colze com ha fet sempre, per les vies pacífiques i democràtiques. I ara, veient les dues últimes setmanes, haurem de lluitar especialment contra aquesta campanya que ens vol fer passar per qui no som, per qui no hem estat mai. Diem-ho alt, fort i clar, que som un poble de pobles que s'ha fet a si mateix, colze a colze durant generacions i generacions de gent, que no s'ha preguntat ni d'on venen ni quin idioma parlaven. És així únicament com sabem avançar. Salut i república. Al nostre costat, ara mateix Peyu, que també ha participat a la jornada. Deia Marta Rovira que agraïa la mobilització i Peyu s'ha mobilitzat, sobretot des de l'1 d'octubre, en aquesta causa independentista i per la república. Bueno, ens mobilitzem i ens mobilitzem sempre que calgui, sempre que ens cridin, aquí estem. Jo no sé si tenen una mena de tàctica que aspiri a la desídia de la gent i de que tots deixem de sentir el que sentim i que deixem de pensar el que pensem, però almenys per part meva i pel que veig per part de la gent no crec que sucumbim en aquest aspecte. Doncs moltes gràcies, Peyu. L'activitat continua i ara el protagonisme el prenen els obeses. Ens en sortirem, malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Mentre quedi algú d'enveus que hi confiï cegament, m'has de creure si et dic que ens en sortirem. Aquella nit vam ser els amos del carrer. Saps prou bé que el que vam viure mai ningú podrà desfer. Quan el sol va despuntar, ja eren més d'un centenar, amb les cares plenes d'un somriure clar. Vam escriure un nou destí, els que vam ser-hi vam ser herois, vam ser heroïnes, vam ser històries sense fi. Saps prou bé
que aquella lluita va deixar un regust amarg. Però saps prou bé que la victòria és per qui agafa el rumb més llarg. L'esperança dins dels ulls per saltar tots els esculls. Quan la causa és noble cal salvar l'orgull. I per fi ens vam alçar els que hi vam ser i tornaríem mil vegades per tornar-los a guanyar. Fons en sortirem, malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Mentre quedi algú dempeus que hi confiï cegament, m'has de creure si et dic que ens en sortirem. Saps prou bé com segador si no és el sac no diu mai blat. Saps prou bé que no serà un camí planer però l'hem somiat. Junts van ser milions de crits dels porucs i els atrevits sonant fins a tocar-ho amb els dits. Passa un dia pel record per tots aquells que el temps va vèncer i no van veure però que hi van deixar el seu cor. Ens en sortirem malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Mentre quedi algú del peus que hi confiï cegament, m'has de creure si et dic que ens en sortirem. Moltíssimes gràcies. Arnau Tordera i Arnau Bordó han interpretat aquest Ens en sortirem. De fet, Obeses avui toquen a Vic, tenen concert aquesta mitjanit a la Cabra per presentar el seu últim disc i aquest tema que hem sentit, Ens en sortirem, un homenatge a l'1 d'octubre, és una de les cançons que formen part d'aquest cinquè disc d'estudi d'Obeses que es titula Fills de les Estrelles. El van estrenar el passat 20 d'abril a la Sala Barts de Barcelona i un treball amb registres estilístics molt diferents, com és habitual en el grup osonenc, i que també inclou, com dèiem, doncs, aquesta cançó que acabem de sentir. El que passarà ara mateix és que es llegirà un manifest a l'escenari, és el que està previst en el programa, que el moviment 3003 que organitza aquest acte doncs, llegeixi un manifest. L'acte Som Llibertat, com dèiem, l'organitza aquest moviment 3003 que es va crear, que va néixer a Vic l'any 2016 per donar suport al regidor de Capgirem Vic, Joan Coma, quan l'Audiència Nacional el va imputar per sedició, per unes paraules que havia dit al ple de l'Ajuntament de Vic en una causa que finalment es va arxivar. Joan Coma, ho recordaran, va decidir desobeir el tribunal quan el van citar a declarar i no hi va acudir. Més tard va ser detingut per portar-lo davant del jutge a Madrid i posteriorment el cas es va arxivar. El moviment 3003 el formen partits polítics, entitats i persones a títol individual i ara s'ha reactivat per reclamar el retorn de Marta Rovira i la resta d'exiliats i exiliades i també per demanar l'alliberament dels presos. Llegirem el manifest que el moviment 3003 ha fet per la Marta i totes les represaliades de l'estat espanyol. El passat 23 de març del 2018, la secretària general d'Esquerra Republicana, la Marta Rovira, es veia obligada a exiliar-se a Suïssa.
tal i com ella va explicar, ho feia per recuperar la seva llibertat d'expressió censurada per uns tribunals intimidatoris que es regeixen sense manies per criteris estrictament polítics. Aquell mateix vespre, la ciutat de Vic li feia costat omplir la plaça Major amb 15.000 persones que reclamaven també contra l'empresonament el mateix dia de l'anterior presidenta del Parlament, Carme Forcadell, de la consellera Dolors Bassa i dels consellers Jordi Turull, Josep Rull i Raül Romeva. Elles i ells s'afegeixen d'una banda al vicepresident Oriol Junqueras, al conseller Joaquim Forn, al president d'Òmnium Cultural Jordi Cuixart i al president de l'ANC Jordi Sánchez, també empresonats. I de l'altra, al president Carles Puigdemont, a les conselleres Clara Ponsatí i Meritxell Serret, als consellers Toni Comín i Lluís Puig i a l'exdiputada Anna Gabriel, que també van haver de prendre el camí de l'exili. Des del moviment 3003, creat el març del 2016 en suport a l'aleshores encausat Joan Comarroure, regidor de Capgirem-Vic, denunciem amb totes les nostres forces el comportament venjatiu que està demostrant l'Estat espanyol, incapaç no només de respectar la voluntat democràtica i pacífica de gran part de la ciutadania catalana, sinó simplement de seure a dialogar com correspondria a un estat propi del segle XXI, regit per una voluntat veritablement democràtica. Encarar les divergències polítiques intentant humiliar l'adversari, inventar delictes que exigeixen, per ser reals, l'ús d'una violència que mai no ha format part de la manera de fer del poble català, utilitzar de forma descaradament partidista la col·laboració entre estats en matèria de justícia, arribant fins i tot a atacar aquells que discrepen d'ells. Tot plegat no és res més que la constatació de les profundes mancances democràtiques d'un estat com l'espanyol provocades per una herència franquista que no només no ha estat foragitada, sinó que cada vegada se sent més valenta i amb més força per actuar impunament. Aquest tarannà autoritari de les instàncies judicials el podem veure, fins i tot, en sentències sobre violència de gènere totalment contràries als posicionaments feministes de la mateixa Marta Rovira. Avui, l'empresonament i l'exili d'uns dirigents polítics que no han fet res més que respectar la voluntat majoritària de la ciutadania catalana ens referma en el nostre posicionament a favor de les llibertats polítiques i socials. Ja no es tracta d'un atac a l'independentisme, sinó a l'essència de drets democràtics bàsics com la llibertat d'expressió. Veure com són perseguits mestres, titellaires, rapers, pallassos, periodistes, tuitaires, mecànics, ciutadanes que es manifesten, evidencia l'existència d'una veritable cacera de bruixes contra tothom qui gosi pensar de manera diferent al poder establert. Entren en risc no només les opcions polítiques que vagin contra els seus interessos, sinó qualsevol minoria que gosi alçar la veu per qüestionar l'statu quo. És, en definitiva, la força sobre l'argumentació. Denunciem, doncs, els atacs sense fre als drets democràtics més elementals, aquí i arreu on es produeixin. El govern espanyol i l'aparell judicial que li fa la feina bruta i repressiva, emparant-se a una inexistent separació de poders, formen un bloc que, com diu Marta Rovira, està disposat a saltar-se l'estat de dret i les llibertats civils per aconseguir els seus fins polítics. Exigim la immediata posada en llibertat de totes les persones preses per raons polítiques. I exigim que puguin retornar lliurement totes les persones exiliades també per raons polítiques. Podeu empresonar persones demòcrates, però no empresonareu la democràcia. Podeu forçar a exiliar-se persones justes, però no exiliareu la justícia. Podeu perseguir persones valentes, però no escampareu de por. Marta, el teu exili serà part del nostre camí vers la llibertat. No estaràs mai sola.
la major part de la ciutadania vigatana, osonenca i catalana és amb tu i la gent del teu entorn. No deixareu de sentir el nostre escalf fins que tornem a tenir a casa. Marta, t'estimem molt. No podran amb nosaltres, perquè nosaltres som llibertat. I qui vulgui menjar botifarra, tenim tiquets encara per vendre al costat de la catedral. Gràcies. Se n'han fet més de 4.000 i en queden unes quantes. De nou hi haurà música de factura osonenca a l'escenari de la plaça de la catedral. Ara serà la dels vigatans Est-Oest. Van guanyar el concurs Sona Nou el 2015. L'any següent traien el seu primer disc, Fortuna, i aquest 2018 han publicat El Gir, un nom que és força definitori del que suposa el disc, que és un canvi, un viratge en la seva proposta musical, que ara és més de pop electrònic. A punt de pujar a l'escenari i enmig de crits d'independència a la plaça de la catedral, Est-Oest. Mentre es preparen els Est-Oest per parlar amb dues de les amigues de Marta Rovira, Mireia Genís i Isabel Claveria, formen part d'aquest grup del que hem sentit el nom també aquesta nit, el grup de les vigatanes estupendes. Què tal, com esteu? Bé, bé, bé. Supercontentes. Molt contentes. Sí, sí. Com valoreu la resposta que hi està havent a la jornada Som Llibertat? Espectacular, la gent ha respost com ens esperàvem. Això està planíssim, la gent està superentregada i és el que necessitàvem. És el que somiàvem, és... Sí. Quan ho planificàvem, vols dir que vindrà tanta gent, tantes botifarres i, bueno, estem molt contents, molt contents. Joan, com deia, que s'havien fet 4.000 botifarres fins ara? Sí, em sembla que estem fent una mica més. Sí, sí. Perquè havíem quedat una mica curts i ara estarem sobre les 4.300, 4.600. A què es destinen aquests diners, els beneficis que es facin de la jornada d'avui? Una part, com tots els altres concerts que s'han fet per les persones exiliades i les que estan a la presó, una part van destinats a l'Associació de Familiars de Presos i Exiliats i l'altra part va per gestionar tot el tema de les despeses de la Marta. Com esteu vivint vosaltres, més a nivell personal, el fet això que una amiga vostra
hagi hagut de marxar a l'exili. És una mica una muntanya russa, eh? Sí. Anem a moments. Avui estem toves, eh? Sí, avui estem tovetes, tenim la llàgrima molt a punt de sortir moltes vegades, també perquè hi ha els pares de la Marta, hi ha la seva filla, hi ha la seva germana, hi ha molta família de la Marta aquí, i... A part que és com tope fort, no? Veure que sí. Tot això està destinat a una persona, saps? I ella no hi és. I ella no hi és, i és com... Ens encantaria que ho veigués, es moriria de vergonya, sí. Segur... Però, bueno, és això. Estem molt contentes. Estem molt contentes, però... sí, sí. Però... amb allò. Clar, la trobes molt a faltar. La trobem molt a faltar. Continuaran les accions dins del moviment 3003, de suport a Marta Rovira, amb els exiliats. Ens en podeu avançar alguna cosa? De suport a la Marta, la veritat, no ho sabem. No ho sabem. I esperem que no hagi d'entrar gaire més en acció el moviment 3003, perquè mal va. Quan ha d'entrar en acció vol dir que algú ha hagut de marxar a l'exili, o algú han ficat a la presó, o algú se l'han emportat a un jutjat perquè declari. Aleshores, no ens ho hem plantejat, no sé. No es preveu res i esperem que no... Però si ho fem, us ho farem saber. Molt bé, doncs moltes gràcies també per haver-nos atès en aquest programa especial. I moltes gràcies a tothom, sí, oi? Sí, per retransmetre tot això. A vosaltres per retransmetre, la gent que ha vingut, els voluntaris... Per fer-ne difusió. Una passada, la gent que s'ha entregat. Ah, sí, això sí. Quantes persones heu mobilitzat? Mira, devem ser unes 150... No, només voluntaris, 150, 160... I la veritat és que al final vam haver de dir que moltes gràcies, però que teníem la sort de poder dir que teníem més voluntaris dels que necessitàvem. La veritat és que estem molt agraïts a voluntaris, a comerciants, a empreses... Sí, hi ha hagut gent que desinteressadament ens ha donat coses... Sí, molt sí. Bé. La veritat és que impressionant la quantitat de gent que s'estima la Marta. Sí. Molt guai, sí. Doncs moltes gràcies de nou per haver-nos atès. Gràcies. Gràcies. I ara sí, Est Oest estan a punt d'actuar a l'escenari. En aquest cas, aquesta actuació s'està retardant. Sembla que hi ha algun problema tècnic perquè pugui començar l'actuació d'Est Oest. En tot cas, comentàvem que aquesta jornada ha començat a les 5 de la tarda. Es porten ja unes quantes hores de música i també d'intervencions polítiques de persones que coneixen a Marta Rovira. Aquí a la plaça de la Catedral hi ha passat públic diferent. Ha començat amb un públic més familiar perquè a primera hora la proposta era, per exemple, de Titelles Naip, que ha arrencat aquesta jornada. També han cantat les Macedònia. En aquell moment també s'estava fent la trobada gegantera organitzada pels geganters del carrer de la Riera. En aquell moment el públic era més familiar, com dèiem, i ha anat variant. Hi ha hagut moments en què la plaça estava pràcticament plena, sobretot un dels moments de més afluència ha estat quan hi ha participat el president del Parlament, Roger Torrent, pels vols de les 7 de la tarda, i perquè doncs, ha anat circulant moltes persones. Hi ha vist també representants polítics de la comarca, sobretot vinculats a Esquerra Republicana, alcaldes com, per exemple, el de Manlleu, Àlex Garrido, Josep Maria Freixenet, d'Olors, Isaac Paraire, de Prats de Lluçanès, o Margarida Feliu, de Viladrau. Aquí també s'hi han acostat futures conselleres del govern de la Generalitat, com són Esther Capella i Teresa Jordà, i hem vist doncs, persones del món de la televisió, com Toni Soler també ha intervingut la diputada d'Esquerra, Jen Díaz, l'actor Ivan Benet, tots ells han anat passant per aquest escenari de la plaça de la Catedral. Bona nit.
Ja ho teniu a punt, això. Comencem. Ja fa temps que no estem sols, una tarda qualsevol. Veus com tots els dies venen i se'n van, l'únic que em relaxa és tancar els ulls pensant que tot el que fas no és en va, que tot el que fas té un motiu clar. Tens prou temps per parar un moment i veure que tot el que estàs fent s'ha de fer amb tot el teu sentiment. De la resta en culparem l'hivern, pendent dels altres com ningú, pes de pista el que vols tu. Com si els guionistes haguessin que la resta de tots som millors al teu costat. Ets com una estrella destacant per fer brillar més les del voltant. Tens prou temps per parar un moment i veure que tot el que estàs fent s'ha de fer només si et fa feliç. Cada cop que et fiques dins del llit, tens prou temps per parar un moment i estàs fent, s'ha de fer amb tot el teu sentiment. De la resta en culparem l'hivern. Thank you.
Moltíssimes gràcies. És un plaer estar aquí. La veritat és que cap de nosaltres cinc ni cap de tots els que esteu aquí ha estat mai a l'exili. Però realment creiem que si mai Déu no ho vulgui hi hem d'estar, ens agradaria que a Vic es fessin coses com la que estem fent avui aquí. Per tant, jo crec que la Marta ens està donant a tots les moltes gràcies. Ara volíem tocar una cançó que es diu És divendres, torno a casa, i esperem que ben aviat la Marta i tota la gent que està fora d'aquí se la pugui fer seva. Endavant. Moltíssimes gràcies. Bé, nosaltres no som els més indicats per parlar, hi ha molta gent aquí que ve a parlar per tots vosaltres. Nosaltres només volem dir que res, que els llaços grocs és un símbol que ens representa molt a tots, però que no és l'objectiu, és una reivindicació. I sobretot no podem caure en els forats que ens volen fer caure alguns traient-los del Parlament o estripant-los o tallant-los dels carrers. I que més enllà d'això, més enllà d'aquí, el més important de tot és, parlant per la gent de Vic, poder anar demà a fer el cafè a l'Snack, per exemple, i seguir pensant en la Marta i tota aquesta gent, no només aquí avui, sinó demà diumenge i sobretot quan serà més perillós, quan arribin les vacances. Quan arribin les vacances, per sort, s'haurà acabat la primavera que ara tocarem. Gràcies.
Mira com s'estiren quan fa bo. Els ulls se sorprenen de claror. És cert que les coses van millor. Quan deixes que manin els records. Són la primavera. Tot el que pots fer es fa molt millor. Cuinat a poc lent i amb molt d'amor. Si et dic que t'estimo és de debò. Dels teus ara aquí ens agrada molt fer allò que fa tots els grups bons, que és fer... Vinga! Sense pressa, que anem molt lluny. Moltíssimes gràcies. Ja anem per acabar, que segueixi la festa. Endavant. No som excursions com tots vosaltres. Els diumenges els passem al llit. Només la pluja pot amb nosaltres. La resta del món és l'enemic. Quan enemic.
pijama ni amb pintura. Sembles tenir-lo enganxat al cos. El tipus de coses que ens agraden són les que es poden fer al mig de la foscor. Tu ets el públic, jo sóc la cançó. Digue'm com t'ho fas, que l'únic que vull és que es faci clar i que et puguis veure. Sovint abans de conèixer tots els altres preferim cuidar tots els d'aquí. Quan em mires sento que és gràcies.
Acaba l'actuació d'Est-Oest, continuarà aquesta jornada Som Llibertat. Nosaltres també continuem el programa en directe des de la plaça de la Catedral i ara ho fem al costat d'Ernest Cruzats, de la iaia, i de Joan Fortuny, de l'Elèctrica Dharma. L'Ernest Cruzats ja l'heu vist, ha actuat fa una estona i la Dharma ho farà per tancar aquest acte d'avui a la plaça de la Catedral. Què us ha portat avui aquí? Ostres, és una bona pregunta. D'entrada, amb la Marta som veïns de la ciutat, llavors tota la causa que representa és una causa que ens toca molts a nosaltres també, llavors ja, bueno, entenc que és una part nostra que ens hi porta. És una sensació nova per mi, perquè diguéssim, els de la generació del 86, diguéssim, mai havíem experimentat aquest tipus de recés democràtic o de, diguéssim, de conflicte social, no? Llavors, realment, ets tu mateix que t'hi portes, no? O sigui, una part de nosaltres està amb tot això i per això estem aquí. En el vostre cas, Joan, què us ha portat avui aquí? Què ens ha portat avui aquí? Ojalà el que ens ha portat aquí... Estàs a la càmera? Perdona, no. Ojalà no tinguéssim d'estar avui aquí. Això voldria dir que no hi hauria ni presos polítics ni exiliats polítics a fora, no? Llavors, el fet més important, el que t'ha portat aquí, evidentment, és que d'alguna manera s'acabi aquest malson, aquesta injustícia i aquesta prepotència tan exagerada que s'està aplicant sobre els nostres polítics que senzillament estan fent el que nosaltres els hi hem demanat. Aleshores, és això, el que ens ha portat aquí és reivindicar, sobretot, per exemple, la Marta, la conec de sobre, som amics, vull dir, i no només la Marta, tots els que estan a la presó, no? Vull dir, et sap molt de greu. I és una cosa que no pararem, és que no pararem fins que això s'arregli, perquè la injustícia és tan gran que hem de lluitar cada dia, on sigui, i això és el que ens ha portat aquí. I ens va portar fa dues setmanes al poble del Jordi Cuixart i ens portarà a Sant Cugat el divendres que ve amb el Raül Romeva i ens portarà on sigui. Això és la lluita, no? I en moments així es considereu que la música pot ajudar a passar moments difícils o a reivindicar, també? Segur que sí. La música el que segur que fa és acompanyar. I al final és una cosa que també és per arribar, diguéssim, a la gent d'una altra manera. Al final és un llenguatge i és una manera de comunicar emocions i de sentir-nos que formem part d'alguna cosa. Avui aquí hi haurà demostracions d'aquesta mena, diguéssim, de magma col·lectiu. Ells en són un exponent claríssim, no?, d'aquesta cosa que tots compartim, no? Per tant, la música, diguéssim, com a cohesionador social és molt brutal i també com a canalitzador de moltes emocions i de moltes frustracions que tenim. Em sembla que moltes de les creacions parteixen de la base d'un conflicte intern, no?, de certs problemes que troben a través de la música la manera per anar sortint. Per tant, la música forma part en molts sentits de tot el que està passant aquí. Deia, Joan, que esteu fent aquestes actuacions puntuals i que esteu preparant un concert especial per a la Clara de Cervera, oi? Ah, sí, bueno, perquè la Dharma en aquests moments ja porta un parell d'anys parada, que no estem fent res. Farem aquesta actuació especial, com tu molt bé has dit, a la Clara de Cervera el 25 d'agost i el que estem fent la Dharma és preparant un disc nou, estem en plena composició, estem fent maquetes i suposo que aquest estiu... setembre, octubre o l'estiu gravarem i no tardarem gaire en treure'l. Llavors hi ha aquesta actuació que farem, exacte. I en el cas de la iaia, esteu de gira del disc Tornar a ser un, quan acaba la gira? Estem de gira fins al 22 de setembre i la setmana que ve precisament estaré fent un concert a dins la cripta de la Catedral per un festival que es fa aquí a Vic, el So de les Cases. El divendres i el diumenge vinent estaré aquí a dins la Catedral. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots dos per haver-nos atès. L'Ernest podrà continuar disfrutant de la nit, en Joan s'ha d'anar a preparar per actuar. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I sobre l'escenari ja hi veiem a Pep Poblet, que de fet és qui ha d'actuar ara mateix en aquesta jornada Som Llibertat.
En aquest cas no s'ha repetit el format que hem anat veient durant totes aquestes pràcticament 2 hores i mitja de programa que portem. No hi ha hagut un parlament entremig de les actuacions. Ara s'està preparant aquesta nova intervenció musical que farà Pep Poblet amb algun acompanyament. Ell l'havia anunciat ja que hi hauria un acompanyament sorpresa a través de les xarxes socials i ara els veurem sobre l'escenari. Pep Poblet, el saxofonista osonenc que pràcticament no necessita presentació. Els veiem a punt a l'escenari. També veiem ara mateix que passen per aquí darrere nostre les guardioles de la campanya Free Rovira. Aquest acte serveix per recollir donatius, com ens explicaven abans les seves amigues de les Biquetanes Estupendes. Una part es destina a la defensa de Marta Rovira, l'altra va per l'associació dels familiars dels exiliats i dels presos polítics, l'Associació Catalana dels Drets Civils. També hi ha unes guardioles que recullen donatius aquí a la plaça. Ara sí, Pep Poblet a l'escenari. Solidaris i lluitadors tots aquí. Res, per nosaltres és un plaer, però el que no voldria més haver estat aquí un dia com avui. Quan em van proposar venir, rumiant aviam quina proposta podria fer aquí, doncs se'm va ocórrer convidar en Joan Ramon Puntí, doncs que és la primera persona que allà als anys 70 va venir a casa a picar-me la porta i dir: escolta'm, tu que comences a tocar instruments, per què no vens a tocar amb nosaltres? Per tant, ell és una mica el culpable de que jo em dediqui a aquest ofici ja fa 40 anys. I em va venir a buscar precisament per tocar en un grup que el que fèiem era recuperar la música popular al carrer, no? És una mica la sensació de que volíem que el carrer fos nostre i els anys passen i estem igual. Per tant, no ens aturaran ni en els de dalt ni els de baix. Doncs vinga, i voldrem començar... Gràcies. I voldríem començar-ho amb un tema que vaig escriure pel meu disc 3 i justament que era per un gran lluitador i un, podríem dir, la paraula... gran pres, un gran lluitador com va ser Nelson Mandela, i li vaig dedicar aquest tema que es diu Mandela. Thank you.
Moltes gràcies. Dir un nom d'un grup usonenc d'antanyo, després de treballar amb en Joan Ramon i en aquesta època que parlàvem, vaig anar una mica més amunt i vaig anar a parar a l'Esquirol per tocar amb un grup que es deia Doble Buble. Clar, hi haurà gent que dirà, de què està parlant? Doncs a la seva època es va fer una cançó i em fa molta il·lusió fer-la avui amb aquest format tan íntim, una cançó meravellosa que va escriure el Ramon Ferrer i la Maria Jaén va posar la lletra, que es diu Clava't.
Moltes gràcies. Doncs vinga, acabarem la nostra participació aquí en aquest concert. Per dir a la Marta i tots els nostres companys que no estan sols, d'aquesta nostra versió, un tema que coneixereu tots, del País Petit. I massa ben parit.
Clavat, Fràgil i País Petit són els quatre temes que han interpretat Pep Poblet i Joan Ramon Puntí. Parlem ara amb nosaltres amb Isaac Paraire, alcalde de Prats de Lluçanès i vicesecretari general de Coordinació Interna, Territori i Organització d'Esquerra Republicana. Bona nit. Hola, bona nit. Una mica, quines sensacions teniu ara mateix en aquesta recta final ja de la jornada solidària amb Marta Rovira? Bueno, està sent una tarda i un vespre preciosos, molt, molt bonics. Les sensacions són, malgrat tot, doncs, de companyerisme, d'amor, de tendresa, de fer pinya, de reclamar llibertat, de voler que volem la Marta aquí, ens agradaria que tenir-la aquí amb nosaltres, estem convençuts que hi serà, i com m'ha dit la Maria Balasch llegint una carta de la Marta, que lluitar, lluitar i lluitar, i ho farem, perquè a més amb actes com aquest, amb el que es veu la solidaritat que hi ha entre uns i altres, estem convençuts que lluitarem i lluitarem i lluitarem per guanyar i per tornar a tenir la Marta aquí i la resta de represaliats. Com afronteu des d'Esquerra el fet de tenir el president Oriol Junqueras a la presó, la secretària general Marta Rovira a l'exili? Doncs des d'Esquerra, reinventant-nos des del minut zero, però sobretot comptant amb ells com sempre, perquè l'Oriol, malgrat estar entre reixes i parlant amb ell entre vidres i cartes, doncs segueix al peu del canó amb sempre comentant coses, malgrat això, aquestes distàncies, i la Marta, doncs, exercint de secretària general del partit, també amb la fermesa i la convicció que ens ha ensenyat ella, que ens ensenya i que ens transmet. Per tant, ho vivim amb aquesta estranya anormalitat, perquè quan vas a la seu nacional, doncs no hi són, a les reunions que haurien de ser-hi, però que en canvi hi són presents d'alguna forma o altra i exercint la seva feina, la seva tasca, amb la distància que els obliguen a tenir. A Catalunya estem pendents de que hi hagi govern, de moment no s'ha publicat els nomenaments del president Quim Torra al DOC. Quan i com arribarà aquest govern? Doncs no ho sé, però el necessitem ja. O sigui, ja fa mesos que ho diem, ho reclamem, exigim que necessitem aquestes eines, almenys. O sigui, cap republicà ha de renunciar a tenir les eines que per construir aquesta república que volem fer, i el govern és una, i per tant exigim poder-lo tenir ja, perquè és una necessitat en tots els camps, i des d'Esquerra almenys no quedarem per tenir-lo, i des del Bloc Sobiranista tampoc. Per tant, sumarem molt i ens esforçarem molt perquè pugui ser ja. Evidentment no sé quan, però que sigui ja. També són dies moguts a Madrid, hi haurà moció de censura, hi haurà eleccions anticipades, com ho veieu? De fet, hauria de ser una obligació, no la moció de censura, sinó la dimissió de Mariano Rajoy i de tot el seu govern. Per tant, a partir d'aquí, el demés, veurem també, no?, aquesta mena d'espectacle que ens sotmeten Pedro Sánchez, Albert Rivera, Pablo Iglesias, no ho sé, ja s'ho faran, però l'important, o el que seria de dignitat, cosa que ens han mostrat que no tenen, és aquesta dimissió de Rajoy i companyia, que no arriba i que després de tanta brutícia que tenen, encara s'hi esmercen més en seguir, i em sembla una vergonya i sap greu, fins i tot, per la ciutadania espanyola, que no es mereix aquest espectacle que estan vivint. Gràcies, Isaac Paraire, per atendre'ns. Gràcies a vosaltres també per tota aquesta feinada i, evidentment, felicitar la gent de Vic que ha fet possible això i enviar una abraçada molt forta i molts petons a la Marta, que l'estimem moltíssim. Gràcies, merci per atendre'ns. Estem ja a la recta final d'aquesta jornada. Qui tancarà musicalment aquest acte serà l'Elèctrica d'Arma. Abans parlàvem amb en Joan Fortuny. Abans no sabem si hi haurà algun parlament, estarem pendents de continuar-ho explicant. Adeu, clavell morenet. Adeu, estrella del dia. Adeu, clavell morenet. Adeu, estrella.
El meu somni lent, cada pau se'n calma, recorre els camins amb cançons senzilles i com sempre, a les illes del meu ventre he parat el temps i records que estimo mai no he entès. Cada passa que camino l'he farcit amb detall. També entra el públic, hi hem trobat a Dionís Guiteres, alcalde de Mollà i vicepresident de la Diputació. Bona nit. Hola, bona nit. També heu vingut a donar suport a aquesta jornada. Hi ha diversos alcaldes d'Esquerra avui aquí a Vic. Sí, molta gent d'Esquerra, però també molta gent de tots els partits, perquè la causa és transversal. Per tant, no podíem fallar en un dia com avui. Per què han de servir actes com el d'avui aquí a Vic? Bé, primer de reconeixement. Tota la gent que ha complert el mandat del poble, siguin d'on siguin, del partit que sigui, i que han pagat. Per tant, què menys que el reconeixement per el seu sacrifici, tant a la presó com a l'exili, que tant dur és una cosa com una altra. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver-nos atès també, que l'hem agafat aquí una mica al vol. Merci. I moltes gràcies a vosaltres per seguir-ho. Gràcies. Merci. Doncs pendents d'aquesta recta final, d'aquesta intervenció de la Dharma. La Dharma, recordem, que van fer una pausa en la seva trajectòria l'any 2011, reapareixen el 2015 i ara ho estan fent també amb actuacions puntuals i n'hi haurà una d'especial, com ens comentava abans en Joan Fortuny, a la Calarra de Cervera, i a més també ens deia que estan preparant nou disc. Marta Rovira, gent de Vic, des de l'Institut d'Estudis Catalans, reivindiquem la Marta Rovira amb totes les seves lletres. He estat mirant profundament, analitzant profundament allò que porta el seu nom, i el que hi ha és una mà estesa. Hi ha molt d'art en tot allò que ens uneix i en tot allò que ara mateix ens té preocupats. Hem buscat també dins de tot el discurs la raó, perquè la raó farà via, sempre farà via, i la raó, Marta, està amb tu, està amb nosaltres. Hem buscat més dins de Marta Rovira tot un gran mar. Un mar que també són dubtes, un mar que ens té navegant amunt i avall, però que ens té sempre forts i sempre escoltant, sempre oint els altres. Marta, tot allò que vam fer, tot allò que farem, tot allò que volem, sempre té el mateix verb dins del teu nom. És un verb que coneixem des de l'1 d'octubre, gràcies a gent com tu. És un verb que ens va unir i un verb que no ens deixarà mai de camí, el verb votar. I encara, per acabar, fora de tu, fora de nosaltres, que ara et voldríem tenir aquí, les lletres tenen
molts misteris, també, perquè, com pots veure, la F de Fiscalia Belga, la A d'Alemanya, la E d'Escòcia i la S de Suïssa, on ara per ara sou, ens acompanyen i faran que tornis a estar entre nosaltres. Marta, un petó. L'última personalitat que ha intervingut, en aquest cas no des del micròfon, sinó a través d'un vídeo, ha estat l'escriptor Màrius Serra. I ara sí, l'Elèctrica d'Arma protagonitza l'última actuació de la nit. Moltes gràcies. Marta, et volem a casa, amb la teva família, amb la teva gent, amb el teu país. I no pararem, no pararem, Marta, fins que puguis tornar a casa. I com deia el Josep,
sempre, sempre, en algun lloc, la lluita continua. Cridem ben fort, a veure si els jutges ho senten. Llibertat, presos polítics! Més fort! Com ens va dir el nostre gran amic Jordi Cuixart, contra el seu estat decadent, el nostre somriure etern. Contra el fusell, un somriure! En contra la rutina, la poesia, en contra el realisme, l'utopia, contra el fanatisme, la ironia, contra el fusell, un somriure. Hey, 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 hey.
parlar tendrament d'aquesta terra. Parlaria a tothom del seu alè constant. Tornaria a parlar amargament de tanta guerra. Parlaria a tothom dels gemecs del mar. Cap on sigui que giro l'ull i per tot on miro veig la mateixa colla de porcs putinejant el món i fent destrossa. Sí, la gent vol viure en pau i a quatre desgraciats no els dóna la gana. Senyors que maneu tant, si escopiu al cel, us caurà la cara. Si pixeu contra el vent, us mullareu les cames. Parlaria a tothom del seu alè constant. Tornaria a parlar amargament de tanta guerra. Parlaria a tothom dels gemecs del mar. Ai, la gent vol viure en pau i a quatre desgraciats no els dona la gana. Són uns fills de puta acabats. Sempre foten la punyeta. Estàs carronya, bèsties de guerra. Les seves festes són criminals. El seu als cossos l'hora ha sonat. És la rauxa dels condemnats. Ballarem amb energia damunt tota la porqueria, perquè aquesta és una música tossuda i obstinada. Música per afrir-se els peus ballant-la al seu voltant. Sí, han de caure les muralles, totes, totes, totes. Les trompetes estan preparades. Say! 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 Say!
Moltes gràcies. Thank you.
de feixistes i mamons, no estem fins. De feixistes i mamons, no estem fins. Força bruta i canons, no estem fins. Força bruta i canons, no estem fins. Dels borbons, no estem fins-els. Dels fiscals i dels borbons, no estem fins-els. Poli, jutges i presons, no estem fins-els. Poli, jutges i presons, no estem fins-els. Sol de l'utopia. El carrer també és un ritme per ballar. El carrer no és de la policia. El carrer és vent de llibertat. Els carrers seran sempre nostres. Els carrers seran sempre nostres. Els carrers seran sempre nostres. Els carrers seran sempre nostres.
Vencerem! Moltes gràcies! Llibertat, presos polítics! Era un lloc petit, no hi cabien els mobles. Vencerem, We Shall Overcome, aquesta cançó protesta que va ser l'himne del moviment afroamericà pels drets civils. Ha tancat la intervenció de la companyia elèctrica d'Arma a la jornada de suport a Marta Rovira. I ara sona un dels himnes de la d'Arma, la presó del rei de França. I ja per tancar aquest acte parlarà Guillem Costa, que n'ha estat un dels organitzadors. Els veiem ara a l'escenari. I hem de treure tres números. Necessitaríem una mà innocent, algú de petit encara queda, algun pare que ha deixat. Uita, cap aquí, totes tres. Ja que s'han quedat fins a aquesta hora, que tinguin premi, tu. Espera't, que es pugen tres nenes. Ràpid, cap aquí. El primer número serà per... El dibuix de la Pilarín Vallès. L'has de dir molt clar, el número, eh? Valent, com et dius? Davinia. El número? 489. 489. 489. Si és aquí, que es presenti a l'escenari. No l'hem vingut, l'hem de canviar. Un altre. No, no, no el tiris... Ara tornarà a sortir, ja ho veureu, eh?
306. 306. Cinc-cents vint-i-dos. Cinc-dos-dos. Quants n'han quedat per vendre? És mala sort, això, eh? Aquest no és. 483. 483. Aquí? Ah, no, saluden. Tampoc. Un altre. 249. 249, 249. Nou-cents quaranta-tres. Nou, quatre, tres. Tres. El pròxim farem un per sobre. 658. 30. Molt bé, aquest sí. N'hem vengut gairebé 800 i 200 no, i mira, ha sortit així. Aquest sí. Es diu Carles Plon Lliure, no sé, no entenc gaire. Moltes gràcies, Carles. Si no ets aquí, ja trucarem. El dibuix de la Pilarín. Ara passem per a l'aquarel·la de Joan Peirón. Nou-cents quaranta-u. Sí? Següent. Sis-cents vuitanta-dos. Sis-cents vuitanta-dos. Sis, vuit, dos. Maria Terri Cabres. Això queda a casa, no? Tongo, tongo. Això és tongo. I anem per l'últim número. Guardem-lo aquest. Aquest és el quadre de... 529. 529. Però demana-li... Per en Cent Duquerol. Oita, ara hem anat ràpid. Moltes gràcies a aquestes tres noies. Ja podeu... Si en Cent Duquerol és aquí, que pugi. Un gravat d'en Pep Bernis. Bé, ens queda despedir des de l'organització. Volen dir algunes coses. I és que primer de tot, moltes i moltes i moltes gràcies a totes les entitats, empreses i voluntaris que han col·laborat en fer aquesta festa o aquest acte en suport a la Marta Rovira. Un fort aplaudiment per tota aquesta gent que ha col·laborat. Us volen comunicar que han estat desbordats amb tota la feina que han tingut, malgrat encara ha quedat alguna botifarra, però déu-n'hi-do de 4.000. I recordar que això no és el final, que s'ha de continuar, que la Marta mai caminarà sola i que hem de continuar fins que tots i cada un siguin a casa. Marta, no sabem si ens estàs veient des de Suïssa, però tota aquesta colla de gent et vol despedir amb un fort aplaudiment i una forta abraçada i molts petons i esperant tenir-te aquí al costat ben aviat. Moltes gràcies a tothom per haver vingut. Amb aquest aplaudiment acaba l'acte que des de Vic ha volgut expressar la solidaritat amb Marta Rovira i la resta de presos i exiliats polítics. 7 hores de música i reivindicació amb missatges polítics.
en una plaça de la catedral que ara es va buidant però que en diversos moments s'ha fet petita. Nosaltres també tanquem aquest programa especial en directe que arrencàvem a les 9 del vespre. Gràcies per la seva atenció en nom de l'equip del 9TV que l'ha fet possible. Fins aviat, bona nit.